oportunitat per avançar-se en el marcador. És Domi Berlanga qui ha col·locat la pilota en els 11 metres. El col·legiat els diu a la resta de jugadors que han d'estar fora l'àrea. I va Domi Berlanga! Gol, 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 gol de l'Interclub Escaldes de penal a marcata. Domi Berlanga, el 17è gol de corna. Centrada, la rematada i el gol. Gol, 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 gol. Ha marcat Fecher a la centrada del corna. Des de la banda esquerra ja ha saltat més que tothom. Ha enviat la pilota al fons de la porteria. Minut 12 de partit. Golaç de Fecher, ha rematat el segon pal. S'ha aixecat més que tothom. I ha fet el 2-0. El 12, jugant amb Chete, avança Chete, aixeca el cap, pilota per Adri Gallego, la banda, la passada cap a Domi Berlanga, encara Domi Berlanga fa la centrada, i va Sasha Andreu, gol, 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 gol de Sasha Andreu, que fa el 3-0, el 23, gairebé 24, la jugada d'Adri Gallego, per banda dreta, la rematada de Sasha Andreu al fons de la porteria, 24 de la primera meitat, Inter 3, Carroi 0, acaba de marcar Sasha Andreu. Gran jugada i Sasha Andreu, que no perdona l'interior de la petita. Sasha Andreu, compta ara aquesta centrada, buscant a Arganyarat, gol! Gol, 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 acaba de marcar el quart. L'Interclub Escaldes, la centrada per banda esquerra i el segon pal. Abel Arganyarat, només portem un minut d'aquesta segona meitat i amplia encara més les diferències al marcador. Ha marcat Arganyarat, Inter 4, Carroi 0. Doncs només portàvem un minutet d'aquest segon temps quan l'Inter ha acabat, doncs, de fer el quart, aquesta passada de Sasha Andreu, la centrada i el segon pal. De dir que segurament hi hauran trams de la jornada unificats. Compte ara aquesta centrada, rematada i el gol! Gol de Domi Berlanga, la centrada del Haddadi i el segon pal, com una exhalació, arribava Domi Berlanga, que fa el doblet i que ara mateix, si no em corregeix l'Ivan Moure, és el màxim golejador de la Lliga Multisegur Assegurances amb 18 gols, un més que Guillaume López, i per tant, doncs, aquest doblet el posa com a pichichi de la Lliga Multisegur Assegurances i posa el cinquè a la maneta de l'Interclub Escaldes davant del Carroi. Dèiem que segurament, i ho anunciarem segurament, la federació serà corna, ara però a l'altra cantonada. Ja serà el Haddadi i va cap al banderí. Penja la pilota, la rematada i el gol. El sisè acaba de marcar, el sisè ha estat l'Inter qui acaba de marcar, el sisè ha estat Cristian González qui acaba de marcar